Bé, aquí de mesures n'hi ha diverses. N'hi ha una que és molt clara, que és el seguir avançant en el tema dels refugis climàtics. Hem d'aconseguir més zones ombrejades, més zones verdes a la ciutat. Per altra banda, hi ha tot el que és la transformació de la via pública. Realment hem d'aconseguir que les vies públiques deixin de tenir tant asfalt i hi hagi més verd i més arbres, vull dir que ens facin de pulmó. Òbviament també s'ha d'avançar i s'ha de seguir plantant, no? Més arbrat, i a banda d'això, doncs, hi ha altres qüestions que tenen a veure amb l'energia, amb la creació de comunitats locals energètiques, que facin, doncs, que sigui més sostenible i que aquesta despesa energètica i aquesta dependència que tenim de segons quines fonts energètiques, doncs, es redueixi. A nivell de canvi climàtic sí que hi ha mesures que es poden implementar a nivell municipal. Estem parlant de zones de baixa emissió, estem parlant de pla de mobilitat. És molt important tindre un pla de mobilitat que uneixi aquestes iniciatives i, per tant, reguli d'alguna forma la reducció de l'efecte hivernacle dels cotxes o medis de transport. No només això, sinó, i això, amb això és molt clar, plantar arbres, zones verdes. Això sí que ho podem fer i és una eina tan evident com relativament fàcil de fer per generar no només ajudar al canvi climàtic, sinó també tindre una ciutat més saludable, més podríem dir feliç, més verda. Bé, aquest és un altre dels grans reptes. De fet, ens esteu plantejant molts grans reptes de ciutat i de país i bueno, jo crec que del món en general, no? I un dels grans reptes que tenim en aquests moments és el del canvi climàtic. I per poder treballar, doncs, a banda de donar ajudes a través de rebaixes fiscals, doncs, a les persones que, per exemple, instal·len plaques solars, doncs, per fer edificis més eficients i més energèticament eficients, doncs, pel que fa referència als edificis de l'Ajuntament de Lleida, la nostra proposta és poder posar plaques solars en tots els edificis públics per intentar convertir-los, doncs, això, en edificis eficients energèticament parlant. Per tant, el canvi climàtic està aquí i l'únic que podem fer des de les administracions, primer en els edificis propis, però després animant a la societat, doncs, a que facin també el pas, és donar ajudes a través de rebaixes fiscals i l'Ajuntament, doncs, fent els deures en les seves pròpies construccions. Que podríem resumir en tres apartats. Un seria tota una sèrie de mesures per reduir emissions i reduir contaminació. Un altre és accelerar la transició energètica i un altre és adaptar la ciutat a la situació de canvi climàtic. En quant a mesures de reducció d'emissions, això implica canviar o tindre-ho en compte a l'hora de definir el model comercial, per exemple, que no estigui fora de la ciutat, ja sigui integrat a la ciutat. A l'hora de definir el model industrial, han presentat al·legacions a Torreblanca per una major exigència ambiental. Implica canvis també amb el model de gestió de residus, per exemple. Nosaltres apostem pel porta a porta a tota la ciutat. Implica canvis en la gestió de l'aigua, i aquí Lleida té unes deficiències molt importants en l'aprofitament de l'aigua. Ens falta una xarxa terciària d'aprofitament de l'aigua gris. Implica canvis amb activitats de mobilitat, per exemple, i aquí nosaltres també fem una aposta clara per la pacificació del trànsit i el reforç del transport públic. En l'àmbit d'acceleració de la transició energètica, proposem una comunitat energètica pública o privada que pugui agrupar capital per fer un salt endavant potent, amb la instal·lació de plaques a teulades municipals, instal·lació de plaques a terrenys periurbans erms que són de propietat municipal i també incorporant iniciativa privada, a teulades privades i terrenys privats que no siguin agrícoles, i també a teulades particulars, per tant, amb participació també de la ciutadania. Mesures d'estalvi. L'Ajuntament se podria estar estalviant al voltant del 50% de la despesa energètica. Això són com a mínim uns 4 o 5 milions d'euros que podríem estar dedicant a altres coses i que estem pagant a les elèctriques. I també explorar noves fonts renovables, com pot ser la geotèrmica, tant a la zona del riu, que es pot explotar energia geotèrmica en superfície, com també a baixa profunditat amb els pous d'aigua calenta que hi ha a la zona de Balàfia i Pardines, que també es podria generar energia. I canvi de model de ciutat.
pacificació de trànsit, voreres més amples, un pla d'arbrat potent. Nosaltres calculem que es poden plantar en un mandat uns 10.000 arbres i, per tant, omplir de verd la ciutat. Nosaltres volem treballar cap a un municipi que protegeixi les persones, el medi i el clima. Hem de preparar la ciutat per ser capaç d'abordar les conseqüències del canvi climàtic, així com treballar cap a la sobirania energètica i un canvi en la mobilitat de la ciutat. Primero, para saber exactamente qué medidas deberíamos de tomar, deberíamos de mirar cuáles son los impactos que tenemos. Es verdad que en la situación ahora mismo en la que estamos, con una sequía absolutamente brutal, hombre, deberíamos de haber aprovechado unos fondos Next Generation que precisamente estaban destinados a esto, no en ampliar aceras, sino en mirar de hacer los edificios municipales que fueran muchísimo más sostenibles y más eficaces energéticamente hablando. Hay que decir además que los colegios también tendrían que entrar dentro de estos proyectos. El parque científico y tecnológico podía haber sido un ejemplo en ese sentido de aprovechamiento de las energías alternativas para, en fin, poder reducir el coste, que os puedo asegurar que el coste de climatización del parque es algo monumental. Y también deberíamos de plantearnos qué es lo que tenemos que hacer con todo el aprovechamiento de las aguas. Insisto, estamos en una situación de sequía durante todos estos años anteriores. Pues no se ha hecho nada, podríamos haber aprovechado los fondos Next Generation precisamente para poder aprovechar no solamente las aguas recicladas, sino también las aguas pluviales. Des d'aquí a Lleida, en els aspectes de sostenibilitat, plantegem diverses mesures. Una és reduir els consums energètics a la ciutat, tant del sector públic com del sector privat, fomentant més l'arbrat de la ciutat perquè ombregi la ciutat, tant els carrers com els edificis. Aquesta és una primera proposta, que hem de ser capaços de canviar la ciutat en 4 anys. No pot ser que hi hagi tants carrers de la ciutat que no tinguin arbres i, per tant, no s'ombregin, i molts altres carrers que estan a la meitat dels arbres no hi són. Tot el que és la recollida selectiva, la recollida, facilitar que la ciutadania pugui fer-ho, no posar-li dificultat, sinó posar-li facilitat, instruments i eines perquè pugui fer-ho de forma el més fàcil possible. Hem de pensar en donar servei a les persones, no posar-los dificultats, sinó facilitar la seva tasca en aquest cas, no? Fomentar la constitució de comunitats energètiques, locals, aprofitant el marc normatiu europeu, instruments també de finançament del Next Generation i d'altres fons també europeus que existeixen, on des del municipi, des de l'Ajuntament, es fomentin aquesta constitució d'aquestes comunitats energètiques a través de cooperatives de consum, però on el mateix municipi sigui un agent participatiu, buscant tots els instruments jurídics que ho permetin, però fomentant i posant a disposició d'aquestes comunitats energètiques també les instal·lacions municipals que podrien rebre instal·lacions o acollir instal·lacions de producció d'energia elèctrica a partir d'instal·lacions fotovoltaiques. Sí, però vamos, a veure, amb el tema de les desigualtats, hi ha una qüestió que també lliga amb la coherència de polítiques, i té a veure amb aquest treball que s'ha de fer no només de serveis socials, sinó també lligat amb educació, amb habitatge o amb altres àrees municipals. En aquest sentit, el que veiem és que amb infància hem de ser capaços d'oferir igualtat d'oportunitats des de petits, i això, per exemple, doncs, amb els serveis d'intervenció socioeducativa, el nou bon model, que el que fa és integrar els infants en activitat normalitzada a les tardes, però fer treball intensiu amb la família, el que es busca és que justament trencar aquests espais guetos que hi havia a les tardes, obrir-los, que estiguin, doncs, amb altra canalla, i per tant provocar, doncs, que tinguin altres marcs perquè l'ascensor social acabi de funcionar, no? I altres referents. Això per una banda. Per altra, amb tot el tema, és a dir, jo crec que hem de seguir avançant en el que és tarificació progressiva, val? Ens ha funcionat molt bé amb les escoles bressol, va generar molt rebuig, però realment estem facilitant l'accés a totes les famílies de la ciutat a partir de 6 euros al mes a les escoles bressol, no? I per tant, això també és una mesura important, i cal seguir avançant en tarificació progressiva en altres àmbits. De vegades, més que una qüestió d'edats, és una qüestió de tipus socioeconòmic, val? Per tant, les mesures van orientades a equilibrar, no? A garantir els recursos, ja sigui via beques,
que també es preveu beques doncs, perquè la canalla puguin fer activitat fora escola, les activitats que triïn, com ajuts a les famílies. Els serveis socials, ja no parlo només de regidoria, sinó en general, és un dels àmbits més complexes perquè, evidentment, s'han de treballar amb complexitats de persones, amb dificultats socials, econòmiques, etc. Per tant, és algo que hem de tractar de base. Hem de tractar de base, primer, fent que la gent, la ciutadania, els percebi com a seus, és important, sàpiga el que es fa, però, a més, hi hagin recursos per un ampli espectre de ciutadania. Estem parlant potser de salut mental, estem parlant de proximitat. Per altra banda, també apoderar els equips tècnics. Evidentment, els professionals necessiten un reimpuls, necessiten consolidar la seva feina, necessiten recursos, equipaments, per fer aquesta feina que s'està fent i que han d'assumir a voltes inclús problemàtiques emergents no resoltes per altres administracions. A nivell de les polítiques hi ha una que és importantíssima, que és l'habitatge social. Hi ha una manca d'habitatge social i és un element de base. Connectat amb això, amb l'habitatge social i parlant d'emancipació entesa com a habitatge, la part d'ocupació, o sigui, emancipació és habitatge i ocupació, també té una importància rellevant. Però anem a col·lectius, gent gran. Gent gran necessita qüestions, solucions transversals, però també a nivell residencial, famílies, infants, és importantíssim, són qüestions emergents, estem parlant de violències, estem parlant de inclús assetjaments, per tant, ho hem de resoldre d'un nivell municipal. No cal dir que qüestions com nouvinguts, qüestions com persones amb contracte temporal agrícola, és algo que hi hem de fer front i és una de les realitats que hi ha. Vull acabar amb també connectat amb l'habitatge, persones sense llar. Evidentment, hi ha una qüestió d'emergència social, on és responsabilitat això municipal, i aquestes les hem de fer front des d'una vessant reactiva, però també des d'una vessant paral·lelament preventiva. Sí, com hem comentat, nosaltres des de Junts per Catalunya el que volem aquest mandat és intentar reforçar el màxim possible tot el que fa referència a les àrees dels serveis socials. Primer que tot, intentant reforçar les àrees dels propis treballadors, millorant doncs, les seves condicions laborals i ampliant, si fa falta, la plantilla i les seves condicions perquè puguin atendre doncs, millor als ciutadans. I quan dic millor, no em refereixo que ara no ho facin bé, sinó que la burocratització se'ls està menjant i, per tant, els hem de poder ajudar a que puguin deixar de banda els papers per poder-se dedicar doncs, a les persones i poder-les atendre. En aquest sentit, la nostra proposta és que cada ciutadà ha de tenir el seu treballador social de referència i això ens servirà perquè cada ciutadà sàpiga exactament quines són les seves necessitats i, per tant, com poden estar cobertes aquestes necessitats. Canviar, invertir, en lloc de ser el ciutadà el que va a l'administració, sinó és l'administració la que va a buscar el ciutadà i, per tant, sabent quines són les seves necessitats, poder-lo ajudar a superar doncs, aquestes dificultats. Les societats modernes i les societats justes són aquelles que no tenen grans diferències entre la seva població i nosaltres el que volem és arribar doncs, amb aquesta equitat entre els ciutadans de la ciutat de Lleida. Nosaltres plantegem fer un procés de revisió, una mena d'auditoria no?, de funcionament de serveis socials, perquè considerem una de les coses que han pogut constatar durant aquest mandat és que tenim una àrea de serveis socials que ha estat incapaç de gastar-se tot el pressupost. I en diversos anys s'ha tornat pressupost de la Generalitat per atenció social. En una ciutat amb aquests problemes de pobresa ens sembla que, a part de que ens sembla molt malament, ens sembla que és símptoma de que alguna cosa no s'està fent bé per detectar i atendre els problemes havent-hi diners. No? Per tant, fer una mica de revisió no? de com està funcionant serveis socials, en quins àmbits s'ha de canviar protocols d'actuació, reforçar personal, millorar formació, potser, reciclatge, o bueno, analitzar una mica la situació per impulsar un pla de millora. A nivell general també pensem que aquest pla de millora hauria de tindre un enfocament de treball comunitari, per tant un treball també molt més transversal. Nosaltres pensem que dintre de l'estructura de l'Ajuntament, l'àrea de serveis socials, l'àrea de participació
l'àrea d'habitatge hauríem de treballar molt més coordinadament per donar aquest enfoc comunitari, per acompanyar les polítiques socials de polítiques d'habitatge, que ha estat un dels hàndicaps també durant aquest mandat, la falta de coordinació entre habitatge i serveis socials, i una descentralització de l'atenció social amb serveis a tots els barris i especialment amb plans de dinamització i de treball comunitari especialment pensats per a aquests barris que acumulen més situacions de vulnerabilitat, de pobresa, no? que tenim clarament identificats i que faria falta una acció especial més decidida. Nosaltres volem la municipalització del SAT per tal de poder garantir un bon servei a totes les persones usuàries, així com també els drets de les treballadores. A més, creiem que cal apostar per la creació d'un observatori de la pobresa per tal de fer una anàlisi real de la situació en la que es troba la ciutat i poder abordar realment les problemàtiques que hi trobem. Yo creo que la mejor manera de reducir las desigualdades es procurar que todo el mundo tenga acceso primero a una educación de calidad y una formación de calidad y segundo a un empleo de calidad. A partir de ahí el ayuntamiento no puede ofrecer ni la educación de calidad, simplemente garantizar que todo el mundo tenga acceso a unas escoles bressol, lo cual es bastante porque hay muchos padres y madres que trabajan y que necesitan esas horas en las que estén sus críos en un sitio controlado y en un sitio adecuado y nos lo pueden cargar a la familia que ya bastante apurada está. Y luego lo que es la creación de empleo, el ayuntamiento no genera empleo, pero el ayuntamiento puede poner las condiciones para que se instalen empresas y generen empleo. Y creo que esas dos medidas son las más adecuadas para reducir la desigualdad social. Pero también es verdad que debemos de plantearnos una evaluación de los servicios sociales, ver si toda la ayuda que se está destinando va a las familias que realmente lo están necesitando, que no estamos cronificando situaciones en las cuales se acomodan algunas personas y abusan de unos servicios en detrimento de aquellas personas que lo necesitan más y habría que darle una buena vuelta a eso y nosotros desde luego lo haremos. Els serveis socials en la nostra ciutat i en el municipi cada cop tenen més feina a fer, no? Però per ser breu, perquè la pregunta és molt àmplia, les respostes serien, si obre un ventall molt amplíssim, no? Deixeu-nos traslladar, o deixeu-me traslladar una idea, un concepte. Hem de favorir, hem de generar polítiques que afavoreixin el creixement de la riquesa de la ciutat per disposar de més recursos per també tindre polítiques socials. Qualsevol altre concepte no, nosaltres se'ns escapa, eh? Creiem que no és realista. Hem de fomentar l'activitat econòmica, hem de fomentar la creació de llocs de treball, la creació de llocs de treball de qualitat, que cada persona es pugui desenvolupar, que depengui el mínim possible dels serveis socials. Però alhora, fomentant aquesta activitat econòmica, aquesta riquesa, aquests llocs de treball, fomentarem també la riquesa de la ciutat i, per tant, podrà donar el propi municipi, podrà tindre més recursos per donar més bon suport, més bon instruments, eines, per donar suport a aquestes persones que necessiten aquest suport col·lectiu de la societat a través del municipi.